Bé, hi haurà bastants o molts més diners. La xifra concreta encara no la sabem, però aquest estatut és un estatut que des de la nostra perspectiva, des d'una perspectiva d'un partit d'esquerres i d'ecologista, s'ha de dir necessàriament que sí. És a dir, amplia els drets de les persones, a la gent en situació de pobresa se li garanteix una renda mínima garantida, hi ha política d'habitatge, hi ha competències importants com el traspàs de trens de Rodalies de Renfe, de la Inspecció de Treball, de competències d'immigració, i hi ha uns principis de finançament que han de donar lloc a un millor finançament. Per tant, tot això és bo i és impossible, des d'una perspectiva d'esquerres i nacionals, dir que no a aquest estatut. Una altra cosa és que des de posicions com la del Partit Popular es digui que no, que són posicions que no vol que Catalunya avanci. Senyor Joan Saura, deixi'm preguntar-li, se sentirà incòmode compartint el sí amb Convergència i Unió quan la negociació de Convergència i Unió ha estat clau en la dinamitació del tripartit? No, és a dir, en absolut. És a dir, la dinamitació del tripartit no ha estat problema de Convergència i Unió, ha estat problema que un dels partits del tripartit, Esquerra Republicana, ha dit que no a un estatut. Però jo no em sento incòmode perquè, fixi's vostè, o miri, li vull dir que estic convençut que no hi ha cap formació política que se senti més còmode en aquest estatut que nosaltres. Dels 5 partits parlamentaris hi ha 2 que diuen que no, hi ha un, Convergència i Unió, que han dit claríssimament que no voldrien que el títol de drets i deures estigués a l'estatut. Aquest títol està, en definitiva, per nosaltres, i des d'aquest punt de vista estic comodíssim en la defensa del sí a aquest estatut. Senyor Joan Saura, li preocupa l'abstenció? Molt breument. Prefereixo que hi hagi molta participació i farem tot el possible perquè hi hagi participació, perquè en definitiva el 18 de juny ens juguem el futur de Catalunya i l'opció és molt clara, o volem el futur o ens quedem en el passat, i nosaltres apostem pel futur.